Hola, soc en Xavier Barneta i us vull presentar la meva darrera novel·la, Boira, octubre, revolta, que a les biblioteques de Vilanova l'han triat com a novetat del mes de desembre. Aquesta és una novel·la que té dues línies narratives. Una arrenca el 2 d'octubre de 2017, és a dir, l'endemà del referèndum, i l'altra a la mateixa data de l'any, 2 d'octubre, però de 1938. Són dues dates que penso que han canviat la història posterior d'aquest país. Sense dubte, l'octubre de 1938, que era el moment en el qual les tropes franquistes invadien Catalunya, va canviar els 40 anys posteriors de la manera que ja coneixem. I aquest 2 d'octubre, l'endemà del referèndum, està canviant el moment actual i probablement aquest moment canviarà durant molt de temps. He volgut fer una història no de grans personatges, d'aquests que surten als diaris o als llibres d'història, sinó de la gent que protagonitza els fets en el seu dia a dia, de gent valenta que es decideix a fer coses, a transformar la vida, a ser protagonistes al capdavall. Hi ha un personatge de l'any 38 que és un milicià, un treballador de la Pirelli de Vilanova, que aquesta persona es fa milicià, com deia, i fa de la guerra, es converteix en tinent, circumstancial, evidentment, i aquest és el narrador d'aquesta part de la història. Els altres personatges són una sèrie de personatges, destacaria dos, que són la parella més o menys protagonista, la Gemma i en Sean, un escocès que treballen a la recerca de les fosses comunes que ens ha deixat la guerra i que són persones també actives políticament. No us vull explicar més de l'argument, però us en llegiré un fragment perquè us pugueu fer una idea. És d'una de les dues línies narratives, ja veureu de seguida quina és. Tardor, dilluns 2 d'octubre de 2017, Pirineu català, afores d'Ogern, Alt Urgell, a prop del pantà de Rial. Dia ennuvolat amb estones de sol. El terra està humit per les pluges, abundants aquests darrers dies. Primer pla en picat. Una pala manual excava el terrós enfangat. Només veiem la pala, el sol i el forat que va deixant. Sentim el soroll de l'eina quan penetra la terra. Primeríssim pla. Unes mans femenines enguantades, amb un pinzell d'arqueòleg, netegen unes restes humanes. El pla s'obre de mica en mica i veiem, d'esquena, 3 persones acotades que netegen diversos esquelets, 11 entrellaçats de manera caòtica. Sentim el soroll del vent i els clics d'una càmera. I fins aquí us llegiré. Si vosaltres continueu llegint, doncs espero que us agradi i moltes gràcies.